Tinc una idea que canviarà el món. Crearé una empresa que es dedicarà a recollir les peles de pipes que la gent es compra a terra, les trituraré, les premsaré i amb la mica d'oli que surti faré biodiesel pels cotxes. Aviam, potser no és la millor idea del món, però bueno, l'actitud és bona. Si tens una idea de negoci, a Creacció t'orientaran i t'assessoraran. Pots tenir despatxos i espais de coworking a preus assequibles. Cors mor, Queen! I pels peix que hem de trencar la paradeta per la jubilació no doneu mai res. Mentida! Si et jubiles, t'assessoren amb els tràmits i t'ajuden a trobar un relleu pel teu negoci gràcies al programa Reempresa. Hombre! Bravo! Si tens un comerç o una empresa, entra a vic.cat i consulta tots els ajuts i subvencions. Subvenció a les empreses per cobrir el cost de 6 mesos de contracte. Els petits canvis són una merda. Mirem de fer-los grossos. Unificació del 95% en la llicència d'obertura...